Durant els dos darrers anys de la pandèmia, un grup de voluntaris de la vila, motivats per l'altruisme i la voluntat d'ajudar, han fet més fàcil les dures situacions de restriccions i confinament que han patit una part de les persones més vulnerables i amb més risc del municipi. Fer mascaretes, anar de compres, omplir impresos, repartir gel hidroalcohòlic, activitats no gens fàcils i, davant la incertesa inicial de la situació, no van dubtar en ajudar i anteposar la seva pròpia salut per la salut pública de tothom que ho necessités. Aquestes tasques han estat molt ben valorades per infinitat d'usuaris als que aquest grup de voluntaris i voluntàries els hi han fet la vida una mica més fàcil. I com a mostra d'agraïment, agraïment extensiu també a les vostres famílies, a tots els voluntaris i voluntàries Covid d'Almacelles, per la important feina realitzada, ja que heu estat a primera línia durant aquesta pandèmia. En aquesta edició sou els almacellencs de l'any en l'apartat d'Acció Social i Voluntariat. Moltes felicitats!